I en l'època m'imagino que en cada casa se trataria de ser autosuficient a tope, ¿no? Perquè a l'hora de plantar, a l'hora de tal, l'abuelo sols plantava coses que tenien eixida, diguem? No, mon pare plantava de tot. Mon pare, per exemple, creïlles, pues plantava creïlles, entonces se me van a creïlles, tomates, pimentons, tot això, bledes. Les bledes plantava més que res per vendre. O sigui, anàvem, ma mare, tots allà al Clar, camp. el producte que tinguera més eixida, Hi havia una botigueta ahí en Cardenal Benlloc, que era una verduleria, i una altra, no sé, no me'n recordo on, i fem garbetes de bledes, i les portaven 2 dotzenes, 3 dotzenes, i així, i d'això, i el que traies, per exemple, el cacau. Si arriba a replegar 1.000 quilos de cacau, tu no podies menjar-te. Tot això ho vendies. Les tenies igual, tenies per tu i per vendre. Pimentons, els tomàquets, tot això igual. Tomates, pues fem conserves, tirar potser 4 o 5 dies fent conserva, tota la família. tota la família. Ficar això en la canyeta... I cuinar la dona sí que se cuinava en casa, però certes coses encara se duria, m'imagino, al forn, no? L'arròs al forn ve sempre al bacallà. Home, la majoria de coses, perquè... Me recordo que mon pare comprava a ma mare un foguer de petróleo, entonces estira el petróleo, y primer, hasta que ta mare no vingui a casa, No sabien com funcionava. No estrenava el foguer. La ma mare cuinava en llenya. Nosaltres entràvem a casa... Però el pa, per exemple, se'l feu també? No, ma mare el pastava. Feia les vienetes i en la post, jo en un drap tapat... O sigui que cada dona s'apanyava lo seu, però Sí. després tenies que anar al forn per fer-ho. Anaves al forn i... Perquè entonces, clar, la farina tot era molt millor que ara i potser una vegada que pastara a la setmana tenia prou per tota la setmana. I, per exemple, pues, portaves una lladeta de boniato, una altra de torrades carabassa, però tot això al forn. Perquè, clar, en el foc no podia fer moltes coses. L'únic que feia la paella, mon pare, sí, en llenya, totes les setmanes en llenya. Bueno, tu també has estat. Algun record tinc, Ah, algun record tinc. hi havia una banyera, així que te banyaves tot allí, era això. En una safa. I la nevera d'estiu era el pou. Agarraves un ou al xer al pou. El raïm era una cistelleta per cavalls. A l'hora de dinar, per amunt i eixia fresquet del tot. Clar, no teníem aigua corrent. Ens tocava al camí de José María Orense, que se diu ara Cardenal Benlloc, hi havia una font en el càntera per aigua per beure. I per llevar i guisar, la del pou. I llum teniu? Llum sí. Però se dutxaven, nosaltres al corral teníem el pou, teníem 2 piques i 2 piques grans allí. I hi havia un teixat allí, i se dutxàvem allí, hivern i tot. O sigui, el primer mig cos, el de mig cos. Com els gats. No, però... Ara, l'hivern allí, pues, te deixaven la roba i per matí estava tiesa. No sé com aguantàvem el tant de fred que feia. La planta baixa, tot el corral de terra, una humitat que te poden morir dins de casa igual.